Abans de res us he de dir que encara que porto la samarreta jo no he caminat, No he caminat. Us ho dic perquè algú digui, porta la samarreta i jo no l'he vist a la plaça d'Espanya. No hi era. Bueno, la plaça d'Espanya que aviat es dirà plaça de la Independència. La manifestació del passat 11 de setembre ens va situar com a catalans al món. Per primer cop el món va conèixer Catalunya, va saber que existia Catalunya, va saber que els catalans volíem ser un nou estat d'Europa. I aquesta imatge que vam donar és la que hem de continuar tenint. Hem de ser catalans i hem d'actuar com a catalans. És molt important. Mireu, fa 8 mesos d'aquella manifestació i hem fet moltíssima feina, moltíssima feina. Vam situar Catalunya al món. Vam fer unes eleccions on per primer cop els partits van haver de dir si eren unionistes o independentistes. I van guanyar les eleccions, les vam guanyar. Les vam guanyar. Vam fer una declaració de sobirania el passat 23 de gener on es deia per primer cop que el poble català és sobirà i que només nosaltres podem decidir el nostre futur. Això és importantíssim. Això és importantíssim i el món ho sap. I vam tenir una victòria aclaparadora, 85-41. Això, en qualsevol país democràtic, és una victòria aclaparadora. A més, s'ha creat el Consell per a la Transició Nacional i també el Pacte Nacional pel Dret a Decidir. En aquest pacte l'Assemblea Nacional Catalana hi serà. Tots sabem que, malgrat que el futur és incert, serà millor. Això ho sabem. I és el que els hem d'explicar. Aquest país que estem construint entre tots, perquè ja l'hem començat a construir, perquè fem democràcia de base, des de baix, l'hem començat a construir. Aquest país serà més just, més digne, més pròsper, més democràtic. Això els ho hem d'explicar. Hem d'arribar a totes aquelles persones, perquè si no arribem a aquelles persones, si no els convencem, no ho aconseguirem. Ho hem de tenir clar, som molts i molts i molts independentistes, però n'hem de ser més. N'hem de ser més. Mireu, l'Assemblea Nacional Catalana està treballant perquè el poble de Catalunya pugui votar i decidir el seu futur. Si això no és possible, hi ha altres maneres d'expressar la voluntat de la majoria. Per tant, nosaltres demanarem unes eleccions plebiscitàries i, si no és així, una declaració d'independència. Però totes aquestes coses s'han de votar. O votem pel referèndum, o anem a votar per les eleccions, o votem després de la declaració unilateral, perquè això s'haurà de donar el suport del poble. Sempre haurem de votar, sempre fem cap allà mateix. I us ho dic a vosaltres aquí perquè sé la zona on estem, ho sé. Ho sé. Aquí hi ha moltes persones que encara no són independentistes, però no patiu que ho seran. Ho seran, però els hem de convèncer. Els hem d'explicar que ells també han construït aquest país, perquè ells també ens van ajudar. Van arribar aquí molts d'ells als anys 60 i 70 i van construir aquest país juntament amb nosaltres. Som companys de viatge. Hem de tenir clar, abans ho deia Lluís Cabrera, que som un sol poble, que no ens dividiran. Som un sol poble. Ens sentim com ens sentim i parlem la llengua que parlem. I mai no ens dividiran. I ho hem de tenir molt clar, però els hem d'explicar. Els hem d'explicar i ja sabem els nostres arguments. Nosaltres els sabem, els arguments, els sabem, els coneixem, però els hem d'explicar. Els hem de convèncer. A nosaltres, l'any 1714, ens van vèncer, però no ens vam convèncer. Nosaltres ara volem convèncer per vèncer. Nosaltres anem a l'inrevés. Anem a l'inrevés. Convencerem per vèncer. Hem d'arribar a aquestes persones a través de les seves associacions, a través de socis de l'Assemblea que també siguin socis d'aquestes entitats i explicar-los el nostre missatge, que estem construint entre tots un país millor, que volem que formen part del nostre projecte,
que la independència no és una qüestió de llengua ni de sentiments de pertinença, que respectarem la seva identitat, que no farem amb ells el que ens han fet com nosaltres i, sobretot, que ells també formen part d'aquest país, que aquest país és tan seu com nostre, que l'han construït tant ells com nosaltres. És tant d'ells com nostre i els ho hem d'explicar. Perquè només junts ho aconseguirem. Només junts ho aconseguirem. I us demano, ja sé que el Lluís Cabrera abans ha dit que no es pot demanar res, jo sempre demano moltes coses, però avui, com que és tard i vol ploure, en demanaré més poques. La primera que us demano, que convenceu amics, familiars, veïns, cunyats, cunyades, sogres, amants, tothom, heu de convèncer tothom, tothom. Tenim arguments, treballem per la justícia social i tenim la voluntat de ser més important que s'ha conegut en la història de la humanitat. Només nosaltres tenim aquesta voluntat de ser. Un poble que fa 300 anys que nosaltres no som una nació sense estat. Nosaltres som una nació amb un estat en contra. I fa 300 anys que el tenim i malgrat tot som aquí. Hem caigut i ens hem aixecat. Hem tornat a caure i ens hem tornat a aixecar. Hem patit humiliacions, ignomínies, guerres, però som aquí. Tenim una voluntat de ser indestructible. I això és el que els hem de transmetre, aquesta voluntat de ser. Nosaltres som catalans tots, els que hem nascut aquí, els de fora, els que parlen la llengua que parlen, som catalans perquè tenim voluntat de ser catalans. No té res a veure amb l'origen, ni on hem nascut, és la voluntat de ser i la voluntat de futur. Això és el que els hem de transmetre, sisplau. Us demano que ho feu, tots i cadascun de nosaltres, tots. I una altra cosa que us demano, no perdeu la confiança, no la perdeu. No la perdeu. Les mateixes persones que vam sortir al carrer l'11 de setembre som les mateixes. Aquí no se n'ha anat ningú. No només som les mateixes, en som més, en som més. Per tant, què és aquesta desconfiança de preguntar-me cada 2 per 3 si anem bé? Què és això? Anem molt bé, no bé, rebé. No bé, rebé. Quina falta de confiança en nosaltres mateixos. Per què us penseu que som aquí? Us pensem que som aquí perquè els polítics es van il·luminar i van decidir que volien fer unes eleccions i van decidir que volien fer una declaració de sobirania. Som aquí perquè el poble ho ha volgut, perquè nosaltres ho hem volgut, perquè ho han fet possible. No vull sentir a ningú que em pregunti si anem bé. Anem rebé, i ens en sortirem, perquè només depèn de nosaltres. Nosaltres serem els únics responsables del futur d'aquest país. I no vull que demaneu als polítics que ja tenen prou faena cada 2 per 3 preguntant si anem bé, si faran la consulta. N'estem segurs de que la faran. No poden fer cap altra cosa perquè nosaltres no els deixarem que facin altra cosa. Per tant, confiança en nosaltres mateixos. Nosaltres som la punta de llança d'aquest procés. I com hem de ser la punta de llança si ja dubtem? Com volem convèncer, i a més amb alegria i amb bona cara, els que encara no ho estan, si nosaltres no ho tenim clar? Però què és això? Quina falta de confiança? Ni parlar-ne. Confiança total. Nosaltres som el poble català, el poble que ha resistit fins ara i som el poble que aconseguirem la independència ben aviat. Ho hem de tenir clar. Diguin el que diguin els polítics, perquè nosaltres ho volem. I una altra cosa que us vull demanar. Vull que deixeu de tenir hispanodependència. Ja sé que hem estat 300 anys sotmesos i això ens costa molt, però vull que deixem de tenir hispanodependència. Vull que anem de Catalunya al món, sense passar per Espanya. Oi que ens agradaria anar de l'aeroport de Barcelona del Prat a Singapur i a Tòquio i a Sud-àfrica? Doncs, aleshores, per les altres coses, per què hem de passar per Espanya? Per què fem cas al que diu l'estat espanyol? No acatem. Nosaltres no acatem les imposicions del govern espanyol. No acatarem la llei Wert, no l'acatarem. Confiem en els mestres, no l'acatarem.
No patiu que no l'acatarem. Ho heu de tenir molt clar. No l'acatarem. No tingueu ni un dubte, ni us preocupeu, no l'acatarem. Els mestres saben el que han de fer. Els mestres d'aquest país saben el que han de fer. I no patiu per això, no l'acatarem. I una altra cosa que hem de fer, pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana. Això és el que hem de fer. Això és el que hem de fer. Hem de començar a pagar els impostos ja a l'Agència Tributària Catalana, perquè no podem declarar la independència si no tenim diners, i això ho sabeu tots. Per tant, comencem-ho a fer ja, tots i cadascun de nosaltres. Això ho podem fer tots i cadascun de nosaltres, i és molt important que ho fem. És molt important que ho fem. Hem de tenir clar que nosaltres, que el nostre país és Catalunya, que el nostre govern és el govern català i que el nostre objectiu és la independència. Si tenim clar això, no patiu que ens en sortirem. No patiu que ens en sortirem. Mireu, per primera vegada en la història, el govern de Catalunya, el Parlament, els ajuntaments i la societat civil tenim un objectiu comú. Això és insòlit, això no havia passat mai. Anem tots junts. Intentaran dividir-nos, ho intentaran. Ja ho han intentat per raons de llengua, per raó de procedència, però no ho aconseguiran. Per tant, la unitat és el més important que tenim, el més important que tenim. I hem de tenir molt clar qui és el nostre adversari. El nostre adversari no és Convergència, ni és Unió Democràtica, ni és Esquerra Republicana, ni és Iniciativa, ni és la CUP, ni són els socialistes. El nostre adversari és l'estat espanyol. Ho hem de tenir molt clar. Ho hem de tenir molt clar. I els partits espanyols que hi ha a Catalunya, com Ciudadanos i el Partit Popular, que no s'hauria de dir Partit Popular de Catalunya, sinó Partit Popular a Catalunya. Per tant, aquests són els nostres adversaris. La resta som el poble català i la resta som les que aconseguirem la independència. La unitat. Això ho hem de tenir molt clar. Hem aconseguit una fita històrica, i només depèn de nosaltres. Hem de ser conscients que nosaltres passarem a la història perquè ho volem, com la generació que ha aconseguit la independència d'aquest país, no com la que ha deixat passar l'oportunitat de ser-ne, perquè ho volem, perquè només depèn de nosaltres, perquè tenim voluntat de ser. I ara és el moment, per primer cop en 300 anys ho podem fer, perquè estem a la Unió Europea, perquè tenim una moneda unitària i sobretot perquè els conflictes d'alliberament nacional es resolen amb la justícia, amb la raó, amb el diàleg i amb la democràcia. I nosaltres d'això en sabem molt, perquè fa molts anys que treballem per la justícia social, perquè sempre defensem els nostres arguments mitjançant el diàleg i perquè tenim la voluntat de ser que ens ha fet ser on som. I aquestes armes són imparables. El Guardiola deia, si us lleveu ben d'hora i treballeu ho aconseguirem. Jo us dic, no cal que ens llevem tant d'hora. Encara que ens llevem una mica més tard, si treballem, si estem units, si tenim clar quin és el nostre govern i quin és el nostre objectiu, ben aviat, més aviat del que molts es pensen, serem independents. I us asseguro que si feu això, aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Visca Catalunya lliure!